Hola, sóc en Jordani i avui us explicaré com agafar i com fer una videotrucada en Android. Com podem veure, m'està trucant el meu amic i podem rebutjar, acceptar la trucada. Tenim dos botons que són per rebutjar, acceptar o enviar-li un missatge i dir-li que estem ocupats. A l'acceptar la trucada, podem canviar per la càmera frontal, per la trasera, gravar la trucada, treure la càmera i silenciar-nos. I aquí a dalt tenim un botó que serveix per afegir persones a la trucada i aquest per rebutjar la trucada. I no passa res perquè tenim 45 segons per agafar la trucada. Aquí acaba el tutorial de com agafar una videotrucada. Hola, jo sóc el Marc i us ensenyaré com agafar i com fer una videotrucada a l'iPhone. Bueno, com veieu, s'està sonant i surt aquí a dalt la icona de la videotrucada. Bueno, llavors, aquest botó és per agafar la trucada. Aquest, per si és molt passat i no per trucar-te, doncs per penjar-lo. Aquest botó són missatges ja preescrits. I aquest botó serà doncs, dintre d'una estona o dintre d'una hora o quan surtis al recinte et trucarà. Bueno, acceptem la trucada i ara us explicaré què és cada botó. Aquest botó significa per canviar la càmera, si vol ser la càmera frontal o la trasera. Aquest botó és per si vols que la trucada sigui gravada, per saber, jo què sé, per coses íntimes. Aquest botó seria per tapar la càmera i perquè no et vegin la cara i això. Aquest botó seria per silenciar-te i aquest botó seria per penjar-te, bueno, per penjar. No surti el pàl·lic, tenim més de 45 segons per agafar la trucada. Bueno, i aquí acaba aquest tutorial per com agafar la trucada de l'iPhone. I ara us ensenyaré a com fer una videotrucada. Vale, per començar hem de buscar el WhatsApp i donar-li. I busquem el contacte que volem trucar i li donem aquest botó que és de videotrucar. I així es farà una videotrucada. Bueno, doncs ara us ensenyaré com fer la videotrucada. Hem de buscar el WhatsApp. Quan li cliquem al WhatsApp, busquem el contacte que vulguem trucar. Llavors, quan vulguem trucar, hem de donar aquí a dalt el símbol aquest de la camareta. I donem. I bueno, doncs acabarà sortint la videotrucada i haurem d'esperar perquè ens agafi la trucada. I aquí ha acabat aquest tutorial per com fer una videotrucada.